La primavera gran d'Igualada ha començat aquest dimecres al vespre amb el tradicional sopar de noces d'or. L'Ajuntament, com és habitual, ha convidat a totes aquelles parelles igualadines que enguany celebren el seu 50è aniversari de casats, és a dir, que van contraure matrimoni l'any 1973. La vetllada s'ha celebrat a l'Hotel Amèrica de la capital anoienca, on l'alcalde Marc Castells ha donat la benvinguda a les desenes de matrimonis que han volgut assistir a l'acte. El regidor de Relacions Institucionals, Pere Camps, i la primera tinent d'alcalde, Carme Riera, han acompanyat a Castells durant l'entrega de la placa commemorativa del mig segle de matrimoni. Les parelles assistents també han rebut una ampolla d'oli d'oliva Ses Oliveres, produït gràcies als arbres plantats pels membres del Consell d'Infants de la ciutat i pel Sindicat de Pagesos. A més, els assistents han pogut gaudir amb una actuació de la Somi Band, que ha acompanyat el sopar amb música de piano i saxo. La Primavera Gran d'Igualada és una iniciativa del Consistori i l'Associació de Gent Gran, que proposa nombroses activitats adreçades a persones grans i obertes a tothom, com concerts, espectacles, cinema, xerrades, excursions, balls o visites guiades.